Raül, gràcies. Que bé que s'ho passen els més petits i que bé que se li donen els més petits, els menuts, a en Raül. I d'aquesta setmana ja ens ha avançat que estirem pendents d'aquestes festes de Consell. Aquest cap de setmana ha estat un cap de setmana molt llarg, degut al dia festiu del Pilar. Una festivitat que un any més han celebrat a la Mola, a Formentera. La Comissió de Festes del Poble ha fet feina de valent per organitzar i mantenir els actes més tradicionals de la Pitiusa del Sud. Un equip de la Mirada va passar la jornada de festa amb ells. D'aquí una estona anirem a fer una excursió pel sud de Ciutadella i ho farem amb un mitjà de transport molt peculiar. L'associació Amics... Els Amics del Cavall Vermell de Menorca van organitzar ahir diumenge una excursió ben peculiar. Van bordejar la costa sud de Ciutadella col·locats damunt d'ases. L'objectiu d'aquesta curiosa trobada, que va reunir una vintena d'animals i gairebé unes 50 persones, era donar a conèixer aquest equip. I ara ens n'anem fins al llogaret de Cascóncos. Allà els veïnats només tenen un tema de conversa des de dissabte. És que durant la missa de l'hora baixa algú va robar una figura de l'església. Una talla de Sant Roc, que era de l'església del poble des de la dècada dels 40. Els veïns encara no s'expliquen. I per parlar amb ells, la nostra companya Elisabet Ferrer n'és allà. Elisabet, bon vespre. Què és el que ha passat exactament? Bon vespre, Vic. És el mateix que aquest que veiem ara mateix? Més o manco, una mica més alt, diguem. Feia un metre i poc, més o manco. Elisabet, quina cosa més estranya. Si saben coses, vos anirem contant aquí a la Mirada. Ara canviant de tema. La segona edició del torneig de Trucainca ha estat tot un èxit de participació amb un total de 76 parelles de trucadors. El premi pel guanyador d'aquest torneig no està gens malament, són 1.600 euros. I l'espai elegit, ha triat per jugar aquestes partides de cartes, ha estat el pàrquing soterrani de la plaça Toni Mateu d'Inca. I a la Mirada seguim tractant l'esport en edat escolar. I avui és el torn del tennis. I on millor podríem fer-ho que a l'escola d'un campió. És que el club de tennis Manacor tots volen ser Can Rafael Nadal. I avui dilluns arriba a la Mirada una nova lliçó d'en Simpàtic, que acompanyat pel seu amic en Tomeu Urbà, ens mostraran què han de fer en les piles una vegada que s'acaben. Tot s'ha de reciclar i bé ho saben els més petits de la casa. Fa una estona hem après a fer un bacallà a la mallorquina i ara és el moment de fer un dolç. Nana Maria té una neta que... Nana Maria i la seva neta, Anna Marta, ens faran avui uns pastissets per celíacs. Duen una farina especial i s'ha de tenir molta cura a l'hora de fer la mescla, però de ben segur que molt de vosaltres vos animareu a casa quan vegeu la senzillesa d'aquesta recepta. Ens ha encantat, Marta. I com cada dilluns, anem a repassar les activitats, fires, mercats, que hi ha programades per aquesta setmana. A més, coneixerem un altre refrany per aquest mes d'octubre i quins són els productes típics d'aquesta temporada. I avui a Fires i Mercats descobrirem com va anar la Fira Dolça Esporles i després a Cinema Sense Interrupcions. Assalto al Tren del Dinero. No us ho perdeu, esperant que hagueu gaudit d'aquest programa. Demà tornem aquí a la Mirada, amb més reportatges de les nostres illes. Adéu.